Els resultats a les eleccions del Club Esportiu Europa, amb una participació del 70,5%, és de 418 vots emesos, amb 6 de nuls, 3 de blancs, 170 vots de suport a la candidatura de Víctor Martínez i 239 vots amb suport a la candidatura d'Héctor Ibar. Per tant, declaro guanyador de les eleccions a Héctor Ibar. Víctor, l'Héctor ha guanyat. Quina valoració en fas? Bueno, primer de tot, felicitar l'Héctor i el seu equip perquè bé, ha sortit guanyador d'aquestes eleccions. El soci l'ha triat majoritàriament i, per tant, el soci és el que decideix. Content de que pugui decidir i res, només felicitar-lo i desitjar-li molta sort i molts encerts perquè serà la sort i els encerts del Club Esportiu Europa. Un dia suposo que d'aquells que una alegria per una part i una tristor per una altra, no? Vull dir, alegria per l'ascens de l'equip, del primer equip, i tristor perquè deixes de ser president de l'Europa. Bueno, ser president de l'Europa per un europeista és un honor, però sí, molt, molt content i molt satisfet de l'ascens del primer equip masculí, perquè aquest va ser l'objectiu des del minut 1 de la temporada, era ser campions, no solament pujar a segona B, sinó ser campions. Ara falta culminar amb el femení, que també està en la millor de les posicions per aconseguir-ho, i a partir d'aquí, pues, bueno, molta sort, com deia, a l'Héctor i al seu equip, i bueno, nosaltres tots seguirem sent europeistes, seguirem seguint el club com l'hem seguit sempre, i ho farem des de la vessant de soci, que si hi podem ajudar d'alguna manera, doncs ho farem. Fareu oposició des de la vostra vessant o no? O dius tu, recolzament, però fareu oposició? No, en principi crec que s'ha de deixar treballar la nova directiva i espero que ho facin correctament. Tenen una base excel·lent per posar de la seva part, o sigui, deixem el club amb la millor de les posicions, tant econòmica com esportivament, i a partir d'aquí, doncs, ara ja és cosa seva. Héctor, has guanyat les eleccions, suposo que satisfet, no?, perquè has rebut el suport de la massa social de l'Europa. Sí, sí, òbviament estem molt contents. En primer lloc, estem molt contents per l'ascens del primer equip a la segona ref. I per tant, bueno, és el primer que crec que és l'important. El mèrit del qual vull que quedi molt clar és de la directiva sortint i crec que han sigut ells qui doncs, han treballat la situació doncs, perquè el primer equip masculí ascendís a segona ref i això és el que més contingents fa. En segon lloc, per suposat,
hem treballat aquestes últimes setmanes doncs, de forma molt dura per preparar tot un programa electoral i una proposta de criteris doncs, i d'accions a fer pel Club Esportiu Europa, i que la majoria dels socis de l'Europa ens hagin donat recolzament doncs, per suposat a tota la nostra candidatura. La candidatura que jo encapçalo doncs, ens fa molta il·lusió i ens omple de goig i de molta responsabilitat també. Per suposat que ara no podem fallar, per suposat hem de fer tot allò que hem dit i ens posarem a treballar doncs, per tal d'aconseguir fer aquest salt endavant que hem anat anunciant al llarg de la campanya electoral. Què és el primer que faràs? Home, el primer que faré serà, suposo que reunir-me amb l'actual president i fer tot un traspàs, no? Un traspàs de les qüestions. Òbviament ens haurem de posar a treballar amb el primer equip i haurem de veure exactament quina situació contractual hi ha amb els diferents professionals del club, sobretot des del punt de vista futbolístic, i a partir d'aquí doncs, haurem d'anar prenent decisions i agafant una mica les regnes del club pas a pas. Se'n gira feina, per tant. Se'n gira molta feina. Grata feina, perquè per suposat que haurem de preparar un equip per jugar a la segona ref i per tal de consolidar-nos a la segona ref, i això voldrà dir doncs, treballar dur. Tenim una situació que crec que també val la pena d'esmentar, que és el primer equip femení va guanyar a Camp del Pradejón. Això ens situa en una posició també doncs, molt favorable per també assolir l'ascens, i per tant se'n gira feina de debò, sí, però feina molt grata i feina que ens hi hem posat doncs, perquè ens il·lusiona i ens agrada molt. 200 i pico vots t'han donat suport, més o menys s'ha mantingut el nivell dels avals que vau presentar, suposo que això et reforça no, en aquest sentit. Bueno, el fet de que haguem guanyat d'uns, crec que uns 70 vots, no ho he pogut veure, doncs això en certa forma ens dona certa credibilitat en quant a un suport majoritari, d'acord? I això, doncs, evidentment, reforça i doncs, ens dona una mica la raó que aquestes propostes que ens hem posat sobre la taula, doncs, la massa social de l'Europa doncs, les ha acollit i les ha rebut amb positivitat i ens ha donat recolzament. Perfecte, gràcies i sort i encerts. Moltíssimes gràcies i visca l'Europa.